Hola, bones, molt benvinguts. Tornem a estar aquí, una nova edició del Paisatge a la taula. Avui continuem amb la sèrie de programes de la carnisseria de casa, la carnisseria Plana Gomà, on us fem un dels plats típics que fem nosaltres, tant sigui per festes com per tot l'any, diguéssim, no? Que és un pollastre farcit. Us farem un pollastre farcit cuinat a baixa temperatura amb una salsa de cansalada fumada i mostassa. I per fer aquest plat, doncs, necessitem el pollastre farcit, en aquest cas una cuixa de pollastre cuinada a baixa temperatura, farcida d'espinacs i parmesà. Per fer la salsa, la cansalada fumada, l'hem tallat en dues maneres, o a tiretes o a quadrets, la farem servir per les dues cosetes, vale? Una miqueta d'oli d'oliva, farina, aigua, mostassa i ho acabarem amb una miqueta d'espinacs, val? Doncs res, començarem a fer la feina, val? I tenim dues paelles al foc, a la primera la grossa hi posem una miqueta d'oli d'oliva i agafarem els espinacs, en tenim molta quantitat, però ja veureu que no quedarà res d'aquests espinacs. Val? Els covem, tots cap a dintre, i reservem el plat. Val? Al mateix temps anirem per fer la salsa. Recordem, el pollastre ja el tenim cuit. El pollastre és cuinat a baixa temperatura, nosaltres l'hem escalfat una miqueta, val? Res, la bossa l'hem posat amb aigua calenta perquè agafi temperatura i l'hem tret de l'envasat al buit que el servim a la carnisseria de casa, la carnisseria Plana Gomà, val? Al mateix temps, res, el reservem aquí, com que al final el posem amb la salsa i el anirem banyant amb la salsa que fem, ja quedarà estupendo. Tenim la paella, miqueta d'oli, i en aquest cas hi posarem la cansalada fumada, la tallada a daus petitoneta. Deixarem que agafi una miqueta de temperatura, posarem, sempre ens passa el mateix amb els focs, aviam si agafa temperatura i de cop ens anirà a tope. Normalment quan fem una salsa, val, els lliguem amb una miqueta de brou, una miqueta de caldo, perquè així, en lloc de fer-ho amb aigua, ens dona una miqueta més de potència de gust, val? Sempre fem un sòlid i després hi afegim una salsa perquè ens doni aquest toc més lleuger i tot. En aquest cas, nosaltres fem el que se'n diu un gravy, una salsa de la part que queda enganxada a la paella, val? El que ens interessa és que la cansalada fumada cogui, vagi deixant aquella crosta, que després la recuperem, val? I el gravy aquest és res. Tu fas una cosa a la planxa i poses una miqueta de mantega i poses una miqueta de farina i poses aigua i ho lligues tot. Doncs nosaltres fem una versió una miqueta diferent, que en lloc de posar-hi aigua a l'hora de recuperar-ho, hi fem una aigua especial. Fem una aigua que la fem amb aigua i agafem una miqueta de mostassa i posem mostassa. A partir d'aquí ho barregem tot una miqueta, val? I tenim un caldo, tenim un suc de mostassa que ens va molt bé per fer aquestes salses, no? I a més ens donarà una potència molt interessant amb les salses. I en lloc de posar-hi aigües, hi podem posar aquesta aigua amb mostassa, aquest caldo una miqueta especial, i ens donarà un joc molt i molt xulo. Mentrestant, tenim en marxa els espinacs. Recordeu, els tenim aquí, ja els tenim aquí. Els anem donant una miqueta de joc perquè ens servirà per base del plat. Ho veieu que ens està quedant a no res. Quan els tinguem quasi fets, pararem. Val? Res. Ens està quedant aquí. Estan perdent tota l'aigua. Val? I és el que ens interessa, que ens donarà un toc de frescor. No els deixarem coure molt. Val? Segurament ara ja els retirarem. Veieu? La cansalada fumada està picant, eh? Està saltant. Vale? Aquest punt ens està agafant coloret, que és el que ens interessa, i els espinacs també. Els espinacs, jo crec que ja els tenim llestos, els retirem del foc. Perfecte. Bueno, ens estem barallant amb la cansalada. Baixarem una miqueta el foc, i ara és el moment de posar-hi
la farina, que la farina és el que ens farà que se'ns lligui, aquesta salsa. Molt important que la farina la coem, eh? És a dir, ara nosaltres hem parat el foc i li hem de donar una mica més de canya. Perfecte. A veure si recuperem ràpid. Ho veieu, eh? Els espinacs, ja els tenim quasi bé llestos. Els deixem aquí, apartats del foc. Ens està acabant aquest de coure la farina. Quan la tinguem quasi bé cuita, que canviï del color, hi posarem el caldo aquest i ja el tindrem quasi bé llest al plat. Perfecte, ens està començant a canviar de color. Doncs ara és el moment de posar-hi, barregem una miqueta i posem aquest caldo, val? Aquesta salsa que hem fet, i veieu que ens queda quasi bé lligada de cop. N'hi posarem una miqueta més, li acabarem de posar tota, perquè la farina ja ens farà d'aquest espessant i ja tindrem la salsa quasi bé acabada. La deixarem una miqueta al foc i ara és el moment d'agafar el pit de pollastre, bueno, la cuixa de pollastre farcida, la partim i fem uns trossets. Perfecte, val? Tenim la salsa feta. No cal que hi posem molta sal, perquè la mostassa ja és prou potent. Val? Què fem? Agafem els talls de pollastre i els posem a la paella. Tots quatre. Aquests restes els guardem aquí. Val? I ho banyem una miqueta amb la salsa. Val? I ara, el més important, ho apartem del foc i ho deixem reposar una estoneta. Mentrestant, us passem la llista de la compra i tornem ja amb el plat quasi bé finalitzat. Fins ara! Perfecte, doncs ja us hem passat la llista de la compra. Hem deixat reposar el pollastre amb la salsa, val? Amb la salsa de cansalada fumada i la mostassa, i anirem per acabar el plat. Agafem els espinacs, que ens donarà aquest toc de frescor al plat. Posem-lo cap aquí, que després, si no, farem una miqueta de merder. Els agafem tots i els posem sota el llit. Ens farà aquí, val? Perfecte. I aquí ara agafem els trossos de pollastre. Un. I traurem aquest trosset. Aquí. El segon tros de pollastre, aquí. Agafem una miqueta de la salsa i li posem. Perfecte. Doncs res, ja tindríem aquest plat acabat del pollastre farcit amb la seva salsa de mostassa i cansalada fumada. El que us dèiem, aquí, a part de fer el pollastre farcit, hi podríem fer qualsevol trosset de carn que tinguéssim ja precuit i només donar-li aquest toc d'escalfor i aquest gust amb la salsa. Doncs res, doncs us deixem aquí aquest fantàstic plat i esperem que us hagi agradat molt. Fins a la pròxima!